L'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial és un centre de recerca del Consell Superior d'Investigacions Científiques dedicat tant a la recerca bàsica com a la recerca aplicada, així com al desenvolupament d'eines informàtiques i a la transferència de tecnologia. El nostre institut desenvolupa eines i tecnologies basades en intel·ligència artificial que donen solucions innovadores a problemes per tal de ser transferides a empreses per la seva explotació. Ara us presentarem les nostres aportacions al raonament basat en casos. Anem a veure-ho. En moltes àrees del coneixement, professionals com fusters, metges, bombers o cuiners utilitzen la seva experiència acumulada per solucionar els nous problemes que els sorgeixen. Aquesta estratègia es basa en la hipòtesi que problemes semblants es resolen de manera també semblant. L'automatització d'aquest mecanisme és l'anomenat raonament basat en casos. A continuació, veurem un exemple d'aquesta tècnica. En Joan és un apassionat de la rebosteria. Avui té una convidada especial, la seva sogra. Per impressionar-la, decideix innovar fent-li el seu pastís preferit, un pastís de maduixes. El problema és que mai ha elaborat un pastís d'aquestes característiques. Per aconseguir-ho, utilitzarà la seva experiència en l'elaboració de pastissos i seguirà les fases següents. Primer de tot, en Joan recorda com havia fet pastissos de característiques semblants anteriorment i recupera una recepta d'un pastís tradicional que ja havia elaborat. A continuació, adapta la recepta recuperada als nous ingredients. Aleshores, posa fil a l'agulla i decideix introduir les maduixes durant l'elaboració de la massa, però amb la nova elaboració no obté el resultat esperat. En aquesta fase, en Joan revisa la nova recepta i decideix afegir les maduixes al final. L'èxit d'aquesta solució fa que en Joan guardi la nova recepta en el seu receptari. Finalment, aconsegueix impressionar la seva sogra. A continuació veurem algunes aplicacions d'aquesta tècnica. En els robots que juguen a futbol, els casos són situacions de joc i la jugada corresponent més adient. Tenen 136 casos emmagatzemats de situacions diferents amb les seves jugades corresponents. I quan ja estan realment jugant, calculen la similitud entre la situació actual i les memoritzades, recuperen la més similar i fan, doncs, la jugada més adient. Jena és un projecte de col·laboració amb TV3 que el seu objectiu és generar automàticament resums de partits de futbol tal com surten les telenotícies. Jena aprèn a generar aquests resums a partir de resums que anteriorment han fet els professionals del sector, resums d'altres equips, d'altres partits, etc. Jena és un projecte de generació automàtica de narratives que es pot generalitzar també a altres dominis, com poden ser els resums de carreres de Fórmula 1 o els resums mateixos de notícies. Jena, a més, és capaç de personalitzar els resums en funció de les característiques de l'usuari en el que va destinat. El nostre equip utilitza raonament basat en casos per fer aprenentatge de models. Aquesta tècnica la vàrem aplicar per caracteritzar melanomes. El melanoma és un tipus de càncer de pell que té unes característiques molt determinades. El que passa és que en els seus estadis inicials de vegades no es pot distingir d'una piga comú. El nostre objectiu va ser construir un model que permetés fer aquesta distinció. Un altre àmbit en el qual hem aplicat aquesta tècnica és per valorar la qualitat de vida de persones amb discapacitat intel·lectual. Sabem que la qualitat de vida d'una persona depèn de factors com, per exemple, el benestar material, el benestar físic, les relacions interpersonals, etc. El nostre objectiu és construir un model que trobi quines són aquestes relacions i que ajudi a l'expert a valorar la qualitat de vida d'una persona. I, el que és més important, determinar quines són les accions que ha de realitzar per millorar aquesta qualitat de vida. La web de les experiències és la generalització del raonament basat en casos a tota la web. Per prendre decisions sovint demanem l'opinió dels nostres amics. Amb la web el que tenim són milers d'opinions expressades en forma de text.
Per exemple, a Roma hi ha més de 1.000 hotels i cada hotel pot tenir centenars de comentaris on la gent expressa la seva experiència personal. Clarament, ningú pot llegir centenars de milers d'opinions. Com podem aprofitar les experiències d'aquests milers de persones? Nosaltres analitzem i descobrim els aspectes més rellevants esmentats per la gent i determinem si és un argument a favor o en contra de triar aquest hotel. Ho fem de manera automàtica i ho fem per milers d'opinions. Finalment, descobrim els principals pros i contres de cadascun dels hotels. Així, ajudem els nous usuaris a prendre una decisió més informada. En el cas de la interpretació de música expressiva, els casos són partitures amb la corresponent interpretació feta per un músic professional. Quan el sistema ha d'interpretar una partitura, calcula la similaritat d'aquesta partitura amb les que té emmagatzemades en memòria i imita la interpretació del músic professional.